Avui, bon dia, poble. Avui s'ha mort una veïna meva. La notícia no és que s'hagi mort, perquè era esperada. La notícia és que vivia amb un sol fill, que amb depressions, tal, no vull faltar al respecte i no dir alguna paraula que no quedi bé, Però necessitava ajuda, aquest noi. Bé, ara es queda sol. Per enterrar la mare s'ha hagut de fer una col·lecta a la seva família, quan no és pudent, i l'han d'ajudar. Perquè un enterro val molts diners i és un gran negoci. La pregunta és, en comptes d'enviar tantes bombes a Ucrània a Ucraïna o a Gaza perquè es mati gent, perquè també és un gran negoci matar gent, no valdria la pena guardar alguns diners i ajudar aquests que són nostres, que són veïns nostres, que són catalans? Ara em direu el que vulgueu, m'importa un pito. Ajudem moltíssim a la gent que ve de fora, tenen sou, tenen casa, tenen seguretat social, tenen aigua, tenen llum, tenen lloguer. I els nostres no els ajudem. On collons vivim? Quin estat tenim? Quin país tenim? No és més normal ajudar els nostres? És igual primer o no primer. Primer els nostres, tio. No sabem ajudar-nos entre nosaltres, senyors. Quina merda de país que tenim. La queixa és aquesta. Visca Catalunya.